Sí, aquest any ha sigut ha estat un any difícil pel que fa al tema eh, uh, de les entitats que treballem pel VIH-Sida. Eh, uh, nosaltres treballem, evidentment, des de diferents administracions, en aquest cas l'administració de, de Madrid, del Ministeri de, de Sanitat i, d'altra banda, del Govern de la Generalitat. Sí que en un primer moment eh, uh, hi va haver-hi, uh, doncs, eh, uh, un desencant molt gran, no? perquè des del Ministeri de Sanitat tampoc no hi havia una interlocució, que sempre hi havia estat des de feia molts anys. A l'haver el canvi de govern des del govern central doncs, hi va haver... no hi havia interlocució, era molt difícil. Uh, tampoc no ens van assegurar que, que hi hauria doncs, ajudes a les entitats que estem desenvolupant projectes i programes i són evidentment les que estem treballant i fent prevenció pel que fa al tema del VIH, i les persones aeropositives, no? de tot el que fa a l'atenció. I en aquest cas doncs, uh, hi ha hagut una retallada molt important, gairebé el 80% pel que fa a l'ajuda d'entitats, a, a part de retallar els fons que venien directament a les comunitats autònomes. Finalment, doncs, semblava que havia de ser també una retallada important aquí a Catalunya. Les entitats vam treballar durament, vam estar treballant eh, no només manifestant-nos fora del Parlament, sinó també dintre i fent incidència política i treballant, i vam aconseguir doncs, que es minimitzés, però igualment ha sigut una, una retallada important d'un 15%, que en, aquests, en aquest cas és, eh, pot arribar fins i tot a ser més. No? Però ens ha deixat també durant aquest any eh, molt, una situació molt complicada, no? perquè eh, hi havia una incertesa i per tant hem treballat tot aquest Any pràcticament sense finançament, la qual cosa ens doncs, ha fet que les entitats hem estat intentant desenvolupar i seguint donant atenció, fent prevenció pràcticament sense ajuda institucional i per tant ha sigut doncs, una situació molt complicada. No ho no hem deixat de fer perquè també estem molt acostumats doncs, a treballar doncs, d'una manera voluntària i molt desinteressada, però també eh, estem professionalitzats i per tant som entitats que, que donem un servei important i en aquest sentit doncs, sí que s'ha ressentit i el que no volem és que de cara a l'any que ve se'n ressenteixi doncs, eh, i això pugui comportar doncs, més número d'infeccions perquè el fa el Dia. Ja. Sí, en, en, aquest sentit, eh, eh, nosaltres ens, doncs, eh, aquí ara mateix a casa nostra sí que tenim doncs, diferents espais de diàleg doncs, on ens podem trobar, no? de Madrid ha sigut molt complicat, no? perquè hi va haver una reestructuració molt important, pensem que es va desmantelar pràcticament el Pla Nacional sobre el SIDA, la qual cosa va, va afectar doncs, els organismes que teníem d'interlocució, i per tant doncs, ha sigut molt dificultós, no? i en aquest sentit doncs, ens doncs, ha costat moltíssim. No? Aquí a Catalunya, tot i la pressió que nos hem fet, perquè hem hagut de sortir al carrer, com, com deia abans, però doncs, sí que tenim més espais i hi ha hagut doncs, un altre tarannà. No? Uh, està clar que venen mals temps no? pel que fa al tema de la lluita contra la sida. Uh, nos pensem doncs, que no s'està donant resposta, que hi haurà més retallades des de tot arreu, ja ens ho estan dient, i això evidentment afectarà com ha afectat en altres països. No? En altres països on s'ha retallat, podem posar per exemple el cas de Grècia, on s'han retallat en prevenció i en atenció, han augmentat moltíssim els casos de VIH i les noves infeccions. I per tant no volem que passi el mateix en casa nostra. Hem d'estar molt atents i pensem que és un compromís eh, que han de tenir les institucions i tota la societat.